Campings.cat visita Terres de l'Ebre. En esta destinació campista en 14 càmpings i més de 7.000 places descobrirem 5 llocs màgics. En primer lloc presentem la Punta del Duc, un petit indret amagat a la Terra Alta, a l'espai natural protegit de Riba-roja d'Ebre i als espais de la Batalla de l'Ebre. Esta muntanya mos ofereix unes vistes úniques de la unió del Matarranya i el riu Ebre. En segon lloc, visitem les Cases d'Alcanar, la població més al sud de Catalunya. Un poble mariner on gaudir de la gastronomia de l'Ebre, un lloc on parar o activar-se seguint el seu camí de ronda o practicant esports aquàtics. En tercer lloc, us descobrim la reserva de Cebes, a Flix, una reserva natural de més de 250 hectàrees on trobarem diversitat d'espais, zones d'aigua i, com no, descobrir varietat de fauna i flora. En quart lloc, us recomanem descobrir la diversitat del litoral de les Terres de l'Ebre. Per una banda, podem gaudir de llargs passejos per les platges de l'Ampolla i per l'altra, perdre'ns una mica més sols en la infinitat de cales de l'Ametlla de Mar. En qualsevol cas, us recomanem no perdre-us el camí de ronda, vorejant cales i protegits per l'ombra dels nostres boscos. I en cinquè lloc, com no, l'oferta d'activitats que se'ns ofereix vinculades a l'Ebre. Experiències que cal viure en primera persona.